i companyes que porten molts anys de mobilització, que ens hem hagut de sentir botiflers de tot. Hi ha llibertat d'expressió per tothom i respectem a tothom i cada un té que fer la seva feina, però sí que abans amb l'aigua fins la cintura per denunciar la deixadesa, l'oblit que pateix una part del nostre país, com és el Delta de l'Ebre, on la manca d'inversió de les últimes dècades ha fet que aquella part del país estigui desapareixent. Una de les principals... Hem de picar allà on fa mal. Hem de picar allà on fa mal. No pot ser. Això ja ho hem fet. Si podem tancar... Que no en tingueu cap dubte. Que no en tingueu cap dubte. És que te fa patir perquè